presentació. Avui farem una mica de divulgació històrica i ho farem arran d'una notícia que va fer pública fa poques setmanes l'Ajuntament d'Altafulla, que havia cedit, ja, la sessió fa temps, havia cedit el fons de la família Martí a l'Arxiu Històric de Tarragona, l'Arxiu Provincial, i ara aquest arxiu es pot consultar, almenys el seu índex, en línia. És a dir, s'està posant a l'abast de la població en general. I ara explicarem d'on ve la importància d'aquest arxiu, perquè direu, ah, un arxiu familiar. Ara veureu que és molt important i en parlarem amb en Ricard Ibarra, que és el director de l'Arxiu Històric Provincial de Tarragona, l'arxiu que depèn de la Conselleria de Cultura. Senyor Ibarra, bona tarda. Hola, bona tarda. No estem parlant d'un arxiu qualsevol. A veure, família Martí, clar, la primera persona que et ve al cap, quan situes una mica, perquè estem parlant d'un arxiu, d'un fons documental que va des de mitjans, principis mitjans del segle XVII, des del 1635 fins al 1940, però en aquesta família hi trobem un personatge tan il·lustre i tan significatiu de la nostra història, sobretot pel que fa a la ciència, com és Antoni Martí Franquès. Però més enllà d'aquest personatge, és una família molt rellevant al Camp de Tarragona. Efectivament, sí, sí. La família Martí és una de les principals famílies del camp, juntament amb d'altres molt conegudes, com poden ser doncs, el Castellarnau o d'aquí Tarragona, o els Ixar també, o a Valls els Moragues, posem per cas, no? És un fons que nosaltres tenim a l'arxiu històric. És una família, bueno, de les que, perquè ens entenguem col·loquialment, doncs remenaven les cireres. Tenien un bon patrimoni doncs, tant en temes agraris com després a partir del segle XVII, amb qüestions comercials també, amb qüestions de navegació, de comerç marítim, per exemple. És una família molt potent, econòmicament molt potent, i això s'ha reflectit, com és natural, en la seva documentació, la documentació que van generar per poder gestionar correctament aquest patrimoni que estic dient. I on els hem de situar una mica? Perquè jo sempre havia sentit dir que aquesta família era d'Altafulla, les primeres referències estan a Tamarit, també els reivindiquen des de la Riera de Gaià, des del nucli d'Ardenya, tenien propietats a Tarragona. De fet, Antoni Martí Franquès vivia on ara hi ha el Museu d'Art Modern de Tarragona, al carrer Santana. On els hem de situar, aquesta família, exactament? Bé, originàriament són de Tamarit, aquesta família originàriament ve de Tamarit. Les primeres notícies de la família estan ubicades a Tamarit, no? Després es traslladen cap a Altafulla i després, arrel de la Guerra Francesa, doncs, fan el salt cap a Tarragona, al carrer Santana, aquí on deies, on hi ha avui el museu, eh? I l'art modern, sí. I, bueno, el científic Martí Franquès doncs, va habitar en aquesta casa del carrer Santana i el seu arxiu, l'arxiu de la família, estava precisament en aquesta casa quan el 1809 els francesos doncs, hi van poder arribar i el van destrossar poc o molt, tant la casa com l'arxiu. En aquest cas, sortosament, no el van eliminar del tot, sinó que, bueno, doncs, devia patir alguns estralls, però es va quedar doncs, força íntegre i va poder ser recuperat encara. Va poder ser recuperat i avui encara doncs, en podem gaudir en bona part. Mira, això que explica ara de la Guerra del Francès em porta a introduir un tema que és les vicissituds que poden passar als fons documentals al llarg de la història. Es va perdre una part durant aquesta guerra, durant el setge de la Guerra del Francès a principis del segle XIX a Tarragona, però també va passar vicissituds durant la Guerra Civil i a posteriori. Com s'ha anat conservant i com us ha arribat a vosaltres aquest fons documental? Els conflictes bèl·lics, malauradament, doncs sempre són un element de risc pel patrimoni en general, pel patrimoni cultural, pel documental també. En aquest cas de l'arxiu de la família Martí, doncs ja dic que la Guerra del Francès va patir un cert saqueig aquí a la casa del carrer Santana, però bueno, doncs va quedar bastant íntegre. Després, l'altre gran conflicte, que és el de la Guerra Civil del 36-39, doncs aquest fons documental es va traslladar al Palau Arquebisbal, que és on va anar a parar també la documentació històrica municipal i on va anar a parar molta documentació històrica valuosa per preservar-ho dels bombardejos. No? I, per tant, gràcies a aquests trasllats, es va poder mantenir la unitat d'aquest fons. Després, a partir del 39, hi ha altres factors que expliquen que avui aquest fons documental de la família Martí estigui, en certa manera,
dividit, diguéssim, tingui una certa disgregació, perquè a partir del 39 hi ha una sessió per part de la família a un estudiós, el senyor Quintana, que biografiava el científic Martí Franquès, i li va cedir la part de documentació més personal del científic, el que era la correspondència, el que era la documentació de treball de Martí Franquès, que era una part de la biblioteca també més important, herbaris, etc. No? Això ho va agafar aquest senyor Quintana Marí per fer aquest treball, aquesta biografia, que és un llibre molt reconegut, una biografia molt, molt completa i molt, molt exhaustiva del científic. Però clar, això va suposar que la documentació de la família quedés en una banda, en propietat de la família, i que aquesta part de documentació del científic la tingués aquest senyor Quintana Marí. No? Això va provocar que anys més tard doncs, la família fes una donació, una cessió inicialment d'aquest fons documental que li quedava a la família a l'Ajuntament de Tarragona i l'altra part va continuar en mans del senyor Quintana Marí. Anys més tard, això parlem del 95 que hi va haver aquesta cessió, anys més tard, uns 10 anys, la família va revertir aquesta donació i la va fer a l'Ajuntament d'Altafulla. Però estem parlant de la part de documentació familiar, mentre que el senyor Quintana Marí continuava tenint la documentació de correspondència, a més de treball del científic Martí Franquès. I això es va concretar anys després en una donació del senyor Quintana Marí a l'Ajuntament de Tarragona de la part de documentació que ell tenia. De manera que per una part tenim, no sé si s'entén, és una mica enrevessat això. Sí, espero que l'audiència també, ara ho posarem en ordre. És una mica enrevessat, sí, però tenim una part del fons més històric, més familiar, diguéssim, en mans de l'Ajuntament d'Altafulla a partir de l'any 95 i una altra part en mans de l'Ajuntament de Tarragona. La síntesi és aquesta, diguéssim, no? I el resultat és el que avui tenim, que hi ha una part d'aquesta documentació més personal del científic a l'Arxiu Municipal de Tarragona i aquesta part més familiar, on hi ha documentació també del científic, però de tipus més, doncs, més familiar, però està dipositada a l'Arxiu Històric de Tarragona, al Departament de Cultura. Sí, perquè són dos arxius diferents. Jo perquè m'hi he mogut una miqueta amb arxius i a més és un tema que m'agrada. Una cosa és l'Arxiu de Tarragona, que depèn de l'Ajuntament, que és bàsicament informació relativa a la ciutat, i després l'Arxiu Provincial Històric de Tarragona, que depeneu en aquests moments de la Conselleria del Departament de Cultura de la Generalitat, que teniu la seu a la Rambla Vella, amb un edifici, per cert, que vist de fora és molt lletjot, però quan entres teniu aquell claustre tan meravellós. Sí. És un espai a descobrir, un espai a Tarragona a descobrir. I tant que sí, tens tota la roda del món. És l'últim claustre que queda del segle XVIII a la ciutat. És el claustre de l'antic convent franciscà, el que es va refer després de l'explosió del convent que va tenir lloc el 18. És un espai fantàstic, però hem de dir que a efectes pràctics per l'arxiu nostre doncs no ens representa, més enllà de poder-hi passejar amb una certa tranquil·litat, no ens representa un actiu pel centre. No? I... Home, bones vistes, quan hi vas a treballar, que alguna vegada hi havia anat per fer algun reportatge, estàs allí a la sala de consulta i mires per la finestra i veus aquell claustre, és molt agradable. Això és veritat. Ja dic que si busques tranquil·litat, nosaltres el tenim en horari de l'arxiu, el tenim obert a la ciutadania, tothom pot venir i pot accedir al claustre i pot estar allà l'estona que vulgui, no? Fora d'horari de l'arxiu, doncs, és un inconvenient, és impossible. És una llàstima perquè és un espai molt bonic, que s'han fet algunes activitats, però, esclar, el fet de que el claustre no sigui independent, l'accés al claustre no sigui independent de l'accés a l'arxiu, doncs fa que això ens condicioni molt el poder facilitar-hi l'accés, diguéssim. Hi va haver una època que vam fer un cicle que era música als claustres, que havíem fet algun concert, estava molt bé. Sí, sí, es va cedir a l'Ajuntament de Tarragona per fer precisament això, però amb unes condicions que els criteris de seguretat dels fons documentals que tenim doncs no són sostenibles. Nosaltres tenim documentació, com tothom pot entendre, que no té recanvi. Tenim fons documentals que tenen un valor incalculable i, per tant, facilitar l'accés a una part del centre sense garantir la seguretat de la resta on hi ha dipositat aquests fons documentals, home, jo diria que no és massa raonable i no ho fem, de fet. Ja. De fet, l'hem convidat a parlar precisament d'aquesta riquesa documental una mica amb l'excusa d'aquest fons a la família Martí, que esteu en procés de digitalitzar. De moment, el que heu digitalitzat és l'arxiu. És a dir, tota la documentació que hi ha la teniu catalogada i aquest catàleg es pot consultar en línia. És això, no?, el que heu fet de moment?
Bé, jo penso que hi ha hagut en algun moment alguna certa confusió en el tema de la digitalització. Ja sé que als periodistes us interessa doncs, aquest tema. S'ha digitalitzat el Fons Martí. Eh? Sí, s'ha digitalitzat el Fons Martí. El Fons Martí no està digitalitzat. El Fons Martí està inventariat, descrit. Sabem exactament quins documents integren aquest fons. No? I està previst que a molt curt termini, aquest any en el que estem, el 2024, comencem a digitalitzar progressivament el fons i el vinculem en els registres que ja existeixen. Per exemple, tenim com a part integrant d'aquest Fons Martí, tenim vora 200 pergamins entre el segle XIV i el XVI. Doncs aquests pergamins els digitalitzarem, que ja estan descrits i posats a la base de dades, perquè ens entenguem, els digitalitzarem i els vincularem en aquests registres que ja tenim disponibles a internet. De manera que els usuaris podran entrar a internet i podran veure el registre del document, on veuran el contingut, o veuran la data de creació, o veuran els actors, etc etc, i podran accedir al document en directe. Però aquesta és la fase en la que entrem en guany. Jo sempre que he parlat d'això en públic, jo parlo de que progressivament anirem digitalitzant el Fons Martí i ens hi posarem ja. Però ara mateix no podem dir que el Fons Martí està digitalitzat. Està accessible el contingut online, via internet. Això sí, és així. I a curt termini, jo penso que 2-3 anys, doncs pot estar tot disponible, la consulta dels documents, diguéssim, pot estar disponible també via internet. De fet, l'Ajuntament d'Altafulla, quan va informar doncs, que s'estava en procés de fer aquesta digitalització, va facilitar fotografies d'alguns d'aquests documents que són, o sigui, ja no només pel contingut, que suposo que ens poden aportar molta informació del devenir el desenvolupament econòmic del nostre territori i d'una de les seves famílies més notables al llarg dels segles, però és que, a més, són documents que són gairebé joies artístiques, no? Perquè són tan bonics. Sí, sí, per això deia que l'arxiu i en general tots els arxius, tenim patrimoni documental que no té recanvi, diguéssim, per tant l'hem de tractar amb les màximes mesures de seguretat i amb la màxima cura i s'ha de restaurar quan faci falta i s'ha de posar en valor sempre que sigui possible. No? Jo vull dir que malauradament això que fem avui aquí, el vostre canal, doncs no és massa habitual. Els arxius no som uns equipaments que sortim massa sovint als mitjans de comunicació. Per això agraïm tant quan des del mitjà se'ns dona algun ressò. No? Clar, nosaltres no tenim el perfil dels museus, per exemple. Els museus, el seu principal actiu és doncs, home, portar gent i fer-se públic, fer-se presents, etc etc. En canvi, els arxius potser tenim un paper en aquest sentit una mica més gris, tot i que jo diria que ens anem esforçant tots plegats per fer conèixer a la gent doncs, el patrimoni que tenim, la importància d'aquest patrimoni i per facilitar al màxim l'accés. El fet de que les persones puguin des de casa seva connectar-se a internet, puguin veure els pergamins un per un del Fons Martí o de qualsevol altre. Ara estic pensant, per exemple, que els fons, els pergamins de l'Ajuntament de Tarragona amb segell, per exemple, els tenim penjats a internet, els històrics, els poden consultar. No hem de perdre de vista tampoc que la consulta per pantalla via internet d'un document històric, si està ben feta, és un avantatge fantàstic perquè pots ampliar els racons, les lletres, pots llegir sí. Molt millor. És un tipus de consulta que moltes persones hi són reticents, però haig de dir que millora en gran mesura les possibilitats que et dona la consulta del mateix document a sala, no? Amb la lupa o amb la llum, és més complicat. No? Per tant, és un gran avantatge. Home, el veure-ho a sala, clar, el plaer és de veure el document original, no? Ah, també sí, és aquesta cosa, sí. Igual que quan veus un llibre antic, no? Que te'l treuen allò i no toquis, o si toques amb guants. És aquesta cosa de gairebé de que estàs tocant una joia, una cosa que, com vostè deia, no té preu. Això és veritat, i a les persones que ens venen a fer visites, els estudiants fins i tot, ens venen molts estudiants de secundària, de la universitat, molts més, i, és clar, la documentació en pergamí no és una documentació que vegis cada dia, no trobem pergamins pel carrer. A les fires de llibres de vell i tal se'n veu a vegades algun i n'hi ha, al mercat n'hi ha, per desgràcia, no? Però són documents que no es coneixen gaire i, clar, quan te posen al davant un document del segle XV, posem per cas, i a més si porta una filigrana o porta un segell o és bonic, doncs la gent queda una mica parada, no? Però, bueno, és una mica circumstancial. A vegades aquests documents en pergamí tan bonics de veure, perquè ens entenguem, realment la informació que porten doncs, és la venda d'un tros de terra. Vull dir que a nivell d'informació tenen la importància que tenen. Ara, a nivell d'objecte,
doncs són molt bonics de veure, és veritat. Sí, a nivell d'informació, això, la venda d'un tros de terra, però abans li apuntava, no? Entenc que aquesta documentació ens pot ajudar a entendre com era el context socioeconòmic d'aquella època. És d'aquí, de la utilitat que pot tenir de cara a la gent que fa recerca? Sí, sí, és justament això que dius. I, bueno, parlava d'una venda, però pot ser un testament, poden ser uns capítols matrimonials, poden ser documents de tipus més oficial, d'atorgament del dret a fer mercat a una ciutat, poden ser mil i una coses, no? Per tant, pels historiadors, la documentació històrica en general del segle XII o del segle XX és una joia. El que passa que, esclar, cada historiador té una línia d'investigació i cada historiador és un món, i hi ha historiadors, doncs, que es dediquen a l'àmbit de la contemporània, que els pergamins no els interessen gaire, diguéssim, o potser no els saben llegir, no sé, però vull dir que... Aquí hi ha la qüestió de la paleografia, sí, no? Clar, de llegir clar. Aquesta lletra que per al comú dels mortals, jo mateixa, vull dir, intento llegir aquestes lletres i per mi és com un jeroglífic, sí, gairebé. Sí, sí, és complicat, és complicat. Bueno, nosaltres tenim la sort de que bona part de la documentació en pergamí que tenim, doncs ja la tenim descrita, està catalogada i està, doncs, el seu contingut està accessible, tot i que n'hi ha una part que encara potser no, però bueno, anem avançant en aquesta direcció. La gràcia és que l'investigador o tingui els recursos per treballar aquesta documentació o es trobi ja la informació treballada ja perquè no li calgui llegir, no? Vaig dir de totes maneres que si no vaig errat, i posem-ho entre cometes, però jo penso que l'assignatura de paleografia ha desaparegut del grau de història i història de l'art que fan, per exemple, a la URB. Jo diria que no existeix aquesta assignatura. No fa gaire em vaig parlar amb algú que havia fet història i jo diria que es feia els últims cursos, que se n'havien queixat allò, ostres, que quan ensenyen paleografies, quan ja estàs acabant la carrera, i ara no ho sé, si encara la fan o no la fan. Bueno, no ho sé. Hauria de ser, jo penso, com a mínim optativa, potser existeix. Jo no m'hi voldria posar fort perquè tampoc ara mateix no ho sé. Però sí que és un comentari que a vegades et fan estudiants de dir, home, que no ens ensenyen paleografia, no? Bueno, doncs per consultar determinada documentació d'època medieval, doncs cal saber paleografia. De l'època moderna també, però menys. A l'època moderna doncs es llegeix amb una certa facilitat. Però a l'època medieval, si no saps paleografia, estàs, te cometes, mort. Són les 4:34 minuts. Avui hem convidat el Ricard Ibarra, que és el director de l'Arxiu Provincial de Tarragona, l'arxiu que hi ha a la Rambla Vella de Tarragona, que depèn de la Conselleria de Cultura de la Generalitat, per parlar una mica. L'excusa era aquest procés de digitalització del fons a la família Martí, però també volem aprofitar per preguntar-li per els altres fons destacats que conserven, no? Perquè al llarg de l'entrevista vostè ja ho anava comentant, de que tenen documentació de molta transcendència pel territori. Sí, bueno, el nostre arxiu és un arxiu gran. A Catalunya n'hi ha tres. Hi ha l'Arxiu Històric de Girona, el de Lleida i el nostre. Són arxius històrics d'àmbit provincial, que de titularitat estatal, i que a partir de l'any 81 es fa el traspàs de la gestió a la Generalitat de Catalunya. A partir d'aquest any, a part d'aquesta funció d'arxiu històric provincial, doncs passem a realitzar la funció d'arxiu comarcal del Tarragonès. I, per tant, el nostre volum de fons és molt important i és molt divers, sobretot és molt divers. Després s'ha de dir que durant un temps bastant llarg l'Arxiu Històric de Tarragona va ingressar fons, doncs, en podríem dir, d'àmbit municipal tarragoní. I, per tant, doncs, carai, jo diria que el ventall de fons que té l'Arxiu Històric de Tarragona és bastant notable i molt divers, i per qualsevol investigador molt, molt i molt interessant. I tenim documentació, evidentment, de l'administració local, de la autonòmica, la Generalitat de Catalunya, de la perifèrica de l'Estat, documentació de l'Estat. Penseu, per exemple, la documentació de la perifèrica de l'Estat, doncs tenim tota la documentació de la Delegació Provincial d'Hisenda, tenim tota la documentació cadastral, tenim de la documentació de l'antic govern civil. Això no s'acaba mai, eh? Entenguis que és d'àmbit provincial, això, eh? Enteneu què us vull dir. Aquí tenim documentació cadastral de qualsevol població de la demarcació de Tarragona. Per tant, per això dic que aquesta dimensió d'aquests centres, els arxius històrics provincials, doncs, ultrapassen el que són els arxius comarcals i es queden a mig camí entre el que seria ja, doncs, l'arxiu de la Corona d'Aragó o l'Arxiu Nacional de Catalunya, no? Però estem en aquest camí, en aquest mig camí, diguéssim.
I entre aquests fons documentals que venen doncs, de llegats familiars, com aquest que comentàvem ara de la família Martí, que són gairebé quatre segles de documentació, per citar-ne alguns, per posar algun exemple, quins fons podem trobar a l'Arxiu Històric de Tarragona? Oh, molt importants. Em sembla que ho he esmentat abans, però hi torno. I tenim el de la família Ixart, que va ingressar no fa massa anys, em sembla que va ser el 2018, no recordo bé. El de la família Ixart és molt, molt potent. Estava dipositat a la Casa Vives, precisament a Altafulla, també a la plaça del Pou, i arrel de la, doncs, de la venda de l'immoble, el propietari, el senyor Jaume Ixart, doncs, vam arribar a un acord per dipositar el fons. És un fons més voluminós que el Martí, per exemple, i que doncs, ja anem treballant a la mesura que els recursos ens ho permeten. Evidentment, els recursos que tenim són els que són. En anem demanant més, però són els que són. I, per tant, doncs, nosaltres anem treballant i fem el que podem amb els que tenim. No? Això el fons Ixart. Doncs tenim el fons Moragues. El fons Moragues des de la família originària de Valls, els Moragues, i que per qüestions també familiars es va dipositar aquí l'Arxiu Històric de Tarragona. És un fons molt important perquè la família Moragues ha donat grans personatges també de les lletres, del dret. I són famílies amb un gran patrimoni i sobretot amb una activitat comercial molt, molt potent. I, bueno, doncs, ja dic, tenim fons d'aquests, els Castellarnau, per exemple, en cas del carrer Cavallers, també, que és un fons molt, molt important, originaris de la Vall Ferrera, que també té una col·lecció de pergamins molt important i que no es pot entendre, bàsicament, els segles XVII-XVIII aquí al Camp de Tarragona sense estudiar l'activitat d'aquestes grans famílies que tenien incidència en tots els àmbits, en l'àmbit econòmic, en l'àmbit social, en l'àmbit religiós, també militar, a vegades, vull dir que estudiar aquests segles, com han fet molts historiadors aquí al camp, doncs passa per tocar aquests fons documentals, per estudiar-los, conèixer-los i extreure'n tota la informació que contenen, que és moltíssima. Doncs li agraïm moltíssim al Ricard Ibarra, el director de l'Arxiu Provincial de Tarragona, que avui hagi passat pel carrer Major amb l'excusa del procés de digitalització. Ja aclarim, procés no és que estigui tot digitalitzat, només hi ha el catàleg fet i a poc a poc s'aniran digitalitzant també el que són els documents concrets de la família Martí, però també per fer una mica de divulgació de la feina que feu des dels arxius, que és molta, molt interessant. I al fi i al cap és posar-nos a l'abast de tots la nostra història. Moltíssimes gràcies i un plaer. Doncs gràcies a vosaltres i esperem que no haguem de digitalitzar res més perquè ens crideu una altra vegada. Vull dir que estem a la vostra disposició. A mi aquests temes m'encanten. Doncs ja saps, quan tingueu novetats ens ho feu saber. Perfecte, així moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins ara. Adéu-siau. Adéu-siau.